de smartphone? Sí? Tothom té el seu smartphone a la mà? Perfecte. I amb l'aplicació? No? No? Perfecte, no hi ha problema. Ara sortiran aquí les instruccions, d'acord, per descarregar. I també dic, qualsevol persona que tingui problemes, d'acord, amb l'aplicació, amb la descàrrega, poden passar allà al servei tècnic, d'acord, i el meu company us ajudarà sense problemes, d'acord? Entrem a la zona del Dorado. Aquesta és la zona que correspon a la lletra R. Veniu, us quedeu a l'entrada? Podeu guanyar molta pasta. Podem guanyar molta pasta, el Dorado, si tenim sort. Si heu benvinguts, comproveu que els vostres mòbils i l'aplicació detecta que esteu en aquesta zona. La zona vermella, la zona R, la zona del Dorado. Funciona l'aplicació? Molt bé, fantàstic. Va seguir-te con nosotros. Ara el que farem serà el següent. I torneu, sisplau, torneu. És molt important que sereu. Quina xurrada. És important. Sou molt afortunades, Sou molt afortunades. Ara, teniu mòbils, smartphones, a l'aire, a l'aire. Que no teniu mòbils. Yeah, come on. Tenim jugar al joc. Tenim dos opcions. Sube o baja. Sube o baixa, sube o baixa. Baixa! Sube o baixa. Estan aquells de... Felicitats, afortunats aquí. Senyor, puja o baixa? Puja. Puja, Ari, puja, puja. La pressió,